Està clar que l'aspecte emocional, de saber doncs, si portes ingressos a la llar familiar, és molt important. Ara bé, un negoci no deixa de ser una activitat empresarial que un ha de rendibilitzar. Què vol dir això? Doncs que has de generar beneficis any rere any per tal que puguis arribar a pagar el que vas pagar en el seu moment. Per tant, la comptabilitat és una eina que et serveix quantificar com evoluciona la marxa del negoci, tant per temes d'ingressos com sobretot per temes de costos.